En Yusuke i els seus companys aconsegueixen entrar a la mansió d'en Gonzo Tarukane, un nou ric que ha seguit el camí del mal i que té raptada la Yukina, i també vencen els esperits que els volen aturar. Però, finalment, els detectius espirituals es troben davant dels germans Toguro. Seran capaços de vèncer-los i de salvar, finalment, la Yukina? Endavant, Kuwabara! La força oculta de l'amor! Aquests dos són els últims que ens queden. Doncs jo ja estic a punt. Vinga, no em podeu fallar, germans Toguro. En aquest combat, en Tarukane ja no és capaç ni de mantenir la sang freda. I en té motius. Si torna a perdre aquesta aposta, haurà de pagar els 50.000 milions que ja ha perdut més. 66.200.000 milions. L'equivalent al pressupost anual del Japó. En Sagio sembla molt tranquil, però la processó deu anar per dins. Els de les pantalles del darrere deuen ser milionaris que paguen per veure aquest combat. Quines ments més retorçades. Yukina, tranquil·la. Aviat et traurem d'aquí. Sigueu benvinguts. Espero que aquest d'ara sigui un combat ben net. Em sembla que si volem salvar la Yukina ens haurem de carregar aquest parell que tenim aquí al davant. Això ja està fet. Què us passa, príncep Koenma, que de cop us heu posat tan tens? Que són gaire forts aquests dos que hi ha ara, digueu. Sí. Increïblement. Ui. Encara que jo només els he vist una vegada en persona, i d'això ja fa molt de temps, sí. No noto que tinguin un poder espiritual gaire gran, aquests. Això ja ho hem guanyat. No t'equivoques. No puc explicar exactament per què, però jo diria que tenen una força brutal extraordinària. No sé com explicar-ho, però noto com una mena d'esgarrifó a la pell. Sí? Som-hi, germà, som-hi! Que portava penjat a l'espatlla. És increïble, ha canviat completament de forma. El meu germà és capaç de transformar completament el seu cos en una arma perillosa sempre que ho vulgui. S'ha convertit en una espasa! El seu poder depèn de la força de qui el faci servir. I sabeu què? Què fa? Jo tinc prou força per treure tot el poder que hi ha en el meu germà. Tots dos germans lluitem com si fóssim un. Caram, té una força increïble! Encara que el tinguem tan lluny, sembla que tota la seva força ens hagi d'esclafar. Tu aparta, Poten! D'acord. Que ràpid. Merda! Reiken! Massa tard! Kuwabara! Amb aquest saltet endarrere has aconseguit que el cop no fos completament mortal. Es veu que encara fa servir una mica el cervell, tu. Però si t'he de dir la veritat, ara ja no tornaràs a necessitar cap més truquet. Em sap greu, però no trigaràs gaire a anar cap a l'altre barri, noi.
això! Rhaegar! No t'escaparàs, desgraciat! Cop de puta espiritual! Ha funcionat? Sembla que tu no m'has pres gaire seriosament, eh? Estic força en forma, per si encara no te n'havies adonat. Merda, sí que és fort. No tinc cap més remei. Ara sí que estàs acabat. Rhaegar! Què és això? Visca! Ja ho té! Aprèn-te bé la lliçó. Des d'aquesta distància, per molt fort que sigui... Què? L'espasa s'ha convertit en un escut. Urameshi! M'havia oblidat de dir-vos una cosa. El meu germà no es pot transformar en una sola arma, sinó en moltes. Aquesta me la pagaràs. Yusuke! Yusuke! Que fort! Vinga, vinga, m'esteu decebent molt. Pensava que amb vosaltres m'ho passaria molt millor! Molt millor! Kumabara! Yusuke! Que fort! Guanyarà! La sort està a favor meu. Ai, em sembla que l'última aposta la guanyaré jo. Si tingués el cap més clar... Què hi podríem fer? Kurama. Escolteu, aquest homenàs no deu ser pas... Sí, estan lluitant contra els germans Toguro. Els Toguro? I ens hem d'estar aquí de braços plegats sense fer-hi res. Se suposa que en Hiei havia de seguir en Yusuke i els altres, però no se'l veu enlloc. Ei, on vas? Això de quedar-se quiet tota l'estona mirant què fan els altres no està fet per mi, amb permís. On creieu que deu anar en Kurama ara, eh? I on vols que vagi, doncs? A la mansió d'en Tarukane. Què? Voleu dir que encara hi serà temps en Kurama marxant ara? Tal com estan en Yusuke i en Kubabara, només es poden refiar d'en Kurama ara, encara que no hi sigui a temps. Quina? Ja vinc. Urameshi! Però què fas, Toguro? Ves al gra d'una vegada. Deixa de perdre el temps i acaba amb ells. Els capritxos d'aquest parell m'han estat a punt de costar tot una fortuna. Mira-t'ho bé. Observa amb atenció com moren els dos idiotes que t'han intentat ajudar. Com aquella vegada, te'n recordes? Veig el que pensa la Yukina. Has
veu que els esperits gèlids com tu us cremeu només de tocar aquesta fórmula màgica, oi que sí, Yukina? Deixeu-me anar! Deixeu-me! Què et sembla? Així, plora més, plora! Que et caiguin les llàgrimes! Tingues una mica de paciència. Quan sigui el moment, jo t'ajudaré a sortir d'aquí. Vols saber una cosa? Tinc una germana que té més o menys la teva edat. Ja ha arribat l'hora. En Tarukhan és de viatge a l'estranger. Hi ha poca vigilància. És ara o mai. Però, si jo desaparec, què et passarà? Què et pot passar? Tu digues. No siguis ruca. Ara no és hora de patir pels altres absents. Sembla que teníem un traïdor en aquesta casa. Que dèbil que ets. Quina decepció. Em sembla que ja no em podré divertir gaire estona més amb tu. És increïble. De debò que ets humà? Pot ser que un home es comporti com et comportes tu? Vaja, quina sorpresa. Veig que has recuperat tota la teva força espiritual. O sigui que la diversió encara no s'ha acabat. Yusuke! Surt del mig, desgraciat! No ets pas tu qui vull matar. És aquell cuc repugnant que s'amaga darrere teu. És de mi de qui parla aquest? Que divertit. Doncs a veure si eres capaç d'arribar fins aquí, mocós. Toguro, dóna-li un cop de gràcia a aquest. Ja l'has sentit. Quina llàstima, no? Surt del mig, desgraciat! Encara no ho has entès? És evident que tu ets massa lent per mi. Puc parar sense cap dificultat tots els atacs que em facis. Psst, Kuwabara. Uremeixi, sisplau. M'has de fer un favor, ara. Quin? Vinga, ja n'hi ha prou, Toguro. Acaba amb ells d'una vegada i que sigui de la manera més cruel possible. Entesos, Tarukhan. No pot ser, això és massa perillós. Va, no siguis tan tossut. No ho veus que seràs tu el que morirà? A mi no m'importa gens morir, però no em penso rendir sense fer-hi res. Urameshi. Sí, molt bé, Kuwabara. Estàs a punt, oi que sí? Sí. Vols morir amb honor, oi? Molt bé. Molt bé, doncs ara et partiré en dues meitats! Prepara't pel final! Vinga, Kuwabara, vinga! Has fet servir el seu tret d'energia espiritual per augmentar la velocitat. Déu-n'hi-do! No pot ser això, no! Fi del combat, doncs. O sigui que jo he guanyat l'aposta. Ja ha comptat tots els diners que m'haurà de pagar Tarukhan? Haurà de tenir a punt aquesta quantitat abans de finals d'aquest mes. Si torna a sortir alguna altra cosa com aquesta, no dubti a avisar-nos, Tarukhan. Ai, esclar, no hi pensava, ja no podrà. Si s'acaba d'arruïnar, vostè. Ha sigut un espectacle emocionant, de debò. Ruïna. Bancarrota.
Sakashita, prepara l'helicòpter immediatament. Fugirem i ens endurem la Yukina. Amb les gemmes podrem fer tants diners com vulguem. Tu ets l'únic que queda. La tenies retinguda amb una fórmula màgica. És per aquest motiu que per molt que la busqués amb l'ull maligne, no la podia trobar. Però és una gran sort que l'hagis treta de la cel·la encantada. Sisplau, ajuda'm. Si és per diners en tinc tants com vulguis. Esclar, ens podem aliar. Has de saber que les llàgrimes d'aquesta noia produeixen unes gemmes que tenen un valor incalculable. Mira, Yusuke, és aquí ell. Què dius? On és? L'hem d'aturar ara mateix, Si un esperit mata un humà, en tingui un motiu o no, els condemna per sempre. Per sempre? Ajudeu-me! Et penses que això es quedarà aquí? Ni un somís! No el matis! Sisplau, no el matis, no! Però què dius tu ara? Aquest home és el que t'ha fet patir durant tot aquest temps, que no ho veus, això? Ja n'he tingut prou. No vull veure com fereixen o fan patir ningú més, sigui la persona que sigui. Sisplau, no el matis. Fes-ho per mi. No el matis. Tens raó. No hi ha cap necessitat de fer-te plorar per un desgraciat com aquest. Gràcies, de debò, gràcies. Sembla que la Yukina l'ha pogut aturar. Sí. I doncs tu, qui ets? Digues d'on has sortit tu, qui ets? Sóc un amic. Un amic seu. És veritat, pobre noi! He vingut tan de pressa com he pogut, però em sembla que he arribat tard. Sempre t'has de presentar d'amagat, tu? Em fas venir esgarrifances, Kurama. Segur que no li vols dir a la Yukina que ets el seu germà? I quina necessitat hi ha de dir-li? Això depèn de tu. Doncs si és per mi, ja està bé així. Ei! Jo estic bé, vés amb ell de pressa. Ell sí que et necessita ara, Yukina. Yukina! No et moguis. Jo tinc una mica de poder per curar les ferides. Botan, jo vaig a veure què fa a Nadal. Vens amb mi? Per què? Esclar, espera'm, ja vinc! Em sap molt greu que per culpa meva... Té cremades als braços. Sóc jo qui s'ha de disculpar, Yukina. Ho sento moltíssim. Però no puc permetre que perdonis els que t'han fet totes aquestes terribles ferides. Encara que entre els humans també hi ha gent bona. Què? En Kurama també ha vingut? Els meus amics són tots molt borrós, però tenen molt bon cor. No has d'odiar, no ens has d'odiar, Yukina. No has d'odiar pas tots els homes. Sisplau, sisplau, sisplau. No pateixis. M'agrades. A mi m'agrades. De debò m'agrades. Gràcies.